Josep Lluís Carod Rovira s'està quedant sol defensant una manifestació preventiva contra la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut. Segons Joan Ridao, secretari general d'Esquerra Republicana, en declaracions a l'Agència Catalana de Notícies, la posició oficial de la formació republicana no coincideix amb la voluntat del vicepresident del govern. Més enllà de si ha de ser abans o després, la posició d'Esquerra oficial i inequívoca és que ha de ser després, en el cas que sigui una sentència adversa. Això sí, en Ridao ha dit respectar els posicionaments de Carod Rovira. Una manifestació de caràcter preventiu crec que no és la solució, però jo entenc i respecto, a més, el plantejament que fa qui defensa una sentència d'una manifestació d'aquesta naturalesa. Ridao també ha deixat clar que ha de ser el president de la Generalitat qui encapçali, convoqui i decideixi l'estratègia a seguir en cas d'una sentència desfavorable. Aquesta convocatòria del president de la Generalitat té urgència per una raó. Evidentment, la decisió s'haurà de prendre després de la sentència, analitzant si és una sentència adversa, si toca una paret mestra o un en va. Però el que no pot ser és que en aquest moment sigui la societat civil en exclusiva qui lideri la resposta davant del tribunal. Una estratègia, però, que hauria de ser tutelada pel Parlament. En segon lloc, serà en el marc d'aquesta convocatòria que nosaltres concretament plantejarem que serà el Parlament qui ha de respondre davant la situació creada si hi ha una sentència adversa.